Por cojones. Así arrebataron los hombres de Camps a los taplanistas 43,8 millones de CIEXA en un fin de semana. Este, señor presidente, és un dels titulars que hem pogut llegir en els últims dies sobre el saqueig dels diners d'educació per part de les trames vinculades al Partit Popular. En esta empresa manda el conseller Esteban González Pons. Y el conseller hace lo que le sale de los cojones, va a decir el señor Caturla en CIEXA. La guerra entre campsistes i zaplanistes era, sobretot, les coses. Una guerra de les diferents trames de corrupció que competien per controlar el territori. Actuaven com a diferents càrtels del saqueig, que es barallaven per veure qui es quedava el botí. I el botí no era un altre que els diners dels valencians i les valencianes. Un botí que es repartia, fins i tot, en caixes de sabates. Caixes de sabates plenes de diners. I, mentrestant, els nostres xiquets i xiquetes estudiant en barracons. Eixe és el resum del que passa quan governa la dreta. Malauradament, durant massa temps s'ha usat el nostre autogovern per a que uns pocs es prenen les butxaques en lloc de per aconseguir millorar la vida dels valencians i les valencianes. Les xifres són clares i si la senyora Bonís calla i em deixa parlar, continuaré. I com bé apuntava un reportatge amb motiu del 9 d'octubre, cada vegada n'hi ha més distància entre la riquesa dels valencians i les valencianes amb la resta de comunitats autònomes, especialment les més afavorides. Dit d'una altra manera, senyor president, ens hem empobrit. Una causa és la corrupció, evidentment. La corrupció no només tenia un cost directe, també tenia un cost d'oportunitat, el que es deixava de fer per alimentar a determinades butxaques. Perquè quina comissió es pot cobrar d'una generació millor formada? Cap. Per tant, interessava més fer circuits urbans i la Fórmula 1. Es poden cobrar sobres intentant salvar la vida de les persones afectades per l'hepatitis C? No. Per això, millor intentar sucar de la visita del Papa. O quina caixa de sabates es pot repartir treballant per un model econòmic que aposte per la dignitat i la qualitat de vida dels treballadors i treballadores? Poca cosa. Per això es preferia omplir el territori de ciment i de requalificacions i condemnar a la gent a una vida de precarietat. Això sí, mentrestant, a agitar banderes, a xillar molt, a buscar exacerbar el sentiment patriòtic mentre es tenien comptes en Suïssa. Però després de dècades de saqueig, els valencians hem après una cosa. Quan la dreta mou la bandera, els valencians ens tirem la mà a la cartera. Ho vàrem aprendre en aquestes corts, plantant-li cara al senyor Blasco, que furtava els diners de la cooperació per a comprar-se pisos en Miami. Plantant-li cara al senyor Cotino, plantant-li cara al senyor Camps, senyalant la corrupció, aguantant amenaces. I una pregunta, senyor president, on estaven les dretes que estan així avui representades mentre tot això passava? Jo li ho diré. Estaven aplaudint a eixos polítics o cobrant milionades per programes en Canal 9 o campanyes de publicitat institucional. Això és el que feien alguns mentre nosaltres plantàvem cara. I afortunadament, senyor president, la situació ha canviat. És cert, continuem trobant a dia d'avui titulars que ens parlen de la corrupció del passat, però també ens trobem nosaltres, els que ens parlen de com anem millorant la vida de les persones. Amb moltes dificultats, cert, amb molts entrebancs, també de manera insuficient, sempre, però les dades estan ahí i no són números, són persones. 223.000 persones que han eixit de la pobresa extrema en 2018. I això no és casualitat, són les polítiques valentes, com la renda valenciana d'inclusió. Hem invertit 370 milions d'euros més en serveis socials, hem invertit 500 milions més d'euros en educació, hem invertit 400 milions més en el conjunt de polítiques socials. A qui vol enganyar la dreta? Inversions que milloren la vida de la gent, perquè aquest és l'objectiu del nostre govern, del nostre acord en la Generalitat, a la ciutat de València, en molts ajuntaments més. Uns acords que s'han de cimentar en la confiança, senyor president, en la lleialtat amb allò que s'acorda. Per això no és una bona notícia quan el seu grup s'alinea amb Vox, amb Ciudadanos i PP per a derogar lleis del Botànic. No és una bona notícia quan a l'Ajuntament de València el seu grup s'alinea amb Vox, Ciudadanos i PP per a incomplir acords previs. Eixe no és el camí, senyor president. El camí és continuar aprofitant l'autogovern per a millorar junts i juntes
la vida dels ciutadans i les ciutadanes. Per això, senyor president, li preguntem com valora el Consell el funcionament del nostre autogovern i la seva capacitat per a millorar la vida dels valencians i les valencianes. Moltes gràcies. Moltes gràcies.